El dia fou molt complet per a Pellegrino i per a tot el valencianisme. Tot va començar a migdia al Cira, en la tradicional convenció amb les penyes, on precisament Pellegrino i el regatista Pepe Ribes foren els grans protagonistes. Pellegrino arriba a l'últim. No debades havia tirat una bona estona buscant l'entrada del local. Després tocava signar en el llibre de l'agrupació de penyes. Amb afecte i il·lusió a la convenció va escriure: el flaco estava a gust, entra saludant, s'arrencà amb palmes durant l'himne i contagiar Llorente, el capità de la nou valencianista, connecta amb l'afició. Realmente me pone orgulloso ser el entrenador de este equipo, así que muchas gracias por venir. Després no el deixaven anar-se'n, ja un poc angoixat, amb tanta foto i tant de bes. També dia especial per a un altre valencianista, com Pepe Ribes. L'agrupació i el regatista intercanviaren camisetes. Pepe no tardà a lluir el seu regal. Abans de sentir el discurs de Llorente, alguns es desbocaren. El president tingué un lapsus en anunciar el finançament dels abonaments. Vamos a financiar durante 10 meses, Anunciar que la nova maqueta de l'estadi estarà acabada en breu, però no será una maqueta con tanto boato como la anterior. això sí, en 2 anys, tal com comenta, el València podria jugar al nou estadi.